vens com una núvia que ens pren pel braç, misteriosa, i ens porta cap a ones lluminoses en països d'amor, i ens diu paraules a l'oïda, fresques com fonts femenines, música en l'aigua. Ai, no hi vens tu, dona somiada, com un camí fet de dies que s'estenen cap a la mar. Del temps tota plena vens d'una frescor de llums, de pluja tota vestida i tota nua, suau harmonia. Tota amarada de gotetes, de bellesa estels al cor, tota plena d'innocències, plena d'il·lusions nupcials, tota plena de baptisme des d'un profund cos de netedat, plena de blancors, tota plena de tactes que són carícies. Amb tu venen llavis o són flors i silencis que parlen amb ritmes, que dansen i viuen. Immaculada ben sencera i mullada per roses sota ruixats de perfums, i caminant lliure pels camps que somriuen, unides les mans i l'anell perlat, com la mateixa alba de la vida. Vens tu com muntanya que s'alça orant cap a Salísties. Vens tu, dona somiada, plena de dies i d'espais, plena de signes d'esperança, sempre allunyada, jove i vella, sempre bonica, tota infinita, present sempre en la distància, eterna.